De fet, no és una casualitat que el primer acte temàtic que haguem fet des de Ser el Futur, després dels 2 actes de presentació que hem fet, el de l'Auditori AXA final de gener aquí a Barcelona i el d'aquesta setmana a Granollers, que el primer acte temàtic hagi estat sobre el vot electrònic. Com hem explicat ja en reiterades vegades, de fet la nostra primera aparició pública és el 2015, amb una roda de premsa que faig a Granollers i el contingut està penjat encara a YouTube. I ja en allà el que explico avui aquí i el que he explicat en els actes de presentació ja ho expliquem llavors. Per nosaltres, per afrontar aquests reptes, per adaptar-nos en el futur, com deia el Fermí, fer una transformació del model de gestió del club és vital. Creiem que el vot electrònic és una eina clau dintre d'aquesta transformació del model de gestió que creiem que és importantíssim impulsar. De fet, és molt interessant, perquè quan arriben les eleccions, tots, els precandidats, els candidats, tothom se'ns omple la boca que el soci és tan important i que el soci és el propietari. Això durant les eleccions ho sentim per activa i per passiva. Però malauradament, quan han passat les eleccions, després els fets no acompanyen necessàriament les paraules, perquè amb independència de demanar l'opinió, més que l'opinió, el vot en el soci quan hi ha eleccions, els socis no pintem massa. Amb excepció dels que tenim la sort, jo no he tingut mai la sort, però els que tenen la sort de ser compromissaris i assumir aquesta responsabilitat, i de forma molt excepcional, quan hi ha un referèndum, que em sembla que el darrer va ser el 2014 per l'Espai Barça, el soci i la sòcia no pinta absolutament res. I creiem que és precisament un club com el Barça, amb 140.000, 145.000 propietaris, que a més ha agafat i ha tingut sempre la bandera de la democràcia. S'ha sempre vinculat al Barça, històricament, en la defensa de la democràcia. Que no tinguem en compte l'opinió d'aquests propietaris més enllà de quan es vota, em sembla que no té cap sentit. Quan nosaltres expliquem aquest model nou de gestió que visualitzem pel Barça del futur, els que veu estar o els que heu vist la presentació que vam fer tant aquí a Barcelona com a Granollers veu veure que posem el soci ben bé en el mig del que és el nostre organigrama de club, perquè creiem que en la presa de decisions el soci, de nou, com a propietari del club, ha de tenir un rol molt rellevant. Nosaltres, la nostra proposta, que està sent detallada, però per explicar-vos perquè quedi molt clar, és que creiem que el vot electrònic s'ha de poder fer servir en una institució com el Barça en 3 casos genèrics. El primer, lògicament, perquè la decisió més important que han de prendre els propietaris, que és qui té la responsabilitat de governar el club, doncs sigui amb la màxima participació possible. Lògicament, per decidir qui governa el club és el primer cas genèric, pràctic i real que creiem que s'ha impulsat. Tingueu present que les eleccions del 2015 que guanya Josep Maria Bartomeu les guanya amb 47.000 vots, d'un cens de 110.000 socis. Això és un 43% de participació, que són 5 punts menys de quan guanya Sandro Rossell el 2010. O sigui, el Sandro, que va arrasar a les eleccions, guanya amb un 48% de participació. Menys de la meitat, això que en termes polítics es parla si el 47-48% és legítim o no és legítim, doncs el Sandro Rossell va governar amb el 48% de participació. El segon cas, que també ha sortit, i és molt interessant que hagi sortit això, perquè, de nou, nosaltres tenim tot això treballat, però no hem compartit la nostra visió, la nostra opinió amb cap dels ponents. És per fer una reforma, que és part de la reforma del model de gestió, de dalt a baix de l'Assemblea de Compromissaris. L'Assemblea de Compromissaris és un òrgan de govern que, de nou, és antic, de fa molt temps, i jo crec que em sembla que no hi ha cap soci, inclús els que hi participen, que creguin que és un òrgan de govern efectiu. I el tercer cas, que també ha sortit a les ponències, és el tema de les consultes. O sigui, poder fer consultes, algunes vinculants i algunes només per saber quina és l'opinió del soci, en temes, sobretot aquells temes que no siguin tècnics i que afectin a la simbologia del club, és una oportunitat magnífica.
3 exemples han sortit. El tema de l'escut. Per què no podíem que l'agència creativa, respecte o seguint criteris tècnics, donés 2 opcions que fossin igualment vàlides i que fos el propietari de la institució el que triés el que prefereix? O l'exemple de les samarretes. El Ramon també ha posat l'exemple de la samarreta que cada hivern a la que l'Esport i el Mundo comencen a filtrar quines seran les d'això, es crea un debat en el barcelonisme que sembla, escolta'm, demanem a Nike que ens doni 2 o 3 opcions que són vàlides des d'un punt de vista màrqueting, des d'un punt de vista comercial, i que sigui el propietari del club que triï la samarreta del primer equip. O el tercer exemple, que també surt molt sovint, hem de penjar o despenjar una samarreta del Palau Blaugrana, homenatge, tots aquests temes de simbologia, per què no és el propietari, fent ús d'una eina com el vot electrònic, que pren aquesta decisió. Nosaltres, des que fa 4 o 5 anys que comencem a treballar amb Sí al Futur, sempre hem dit que nosaltres treballem no només per governar el club si algun dia hi ha aquesta oportunitat, sinó per millorar el club. I em sembla que l'aportació al Fermí em sembla fantàstica i nosaltres ens hi sumem i creiem que si el president Bartomeu té aquesta voluntat política podria ser un molt bon llegat i, de fet, com hem dit en moltes altres coses, cada tema que tinguem treballat no ens el volem posar nosaltres com a medalla. Nosaltres l'oferirem en el club. De fet, aquí tinc un software de Saitel que serviria, o que serveix de fet, perquè el club ho pugui impulsar. Això és el que té de bo la tecnologia. Primer, moltes gràcies al Víctor i a la candidatura per pensar amb el govern, amb la Secretaria General de l'Esport en un esdeveniment com el d'avui i al mateix temps aprofitar per com enfoquem en la nova legislació de l'esport, que ara a priori potser sembla un límit per impulsar mesures com les del vot electrònic, doncs quin és el camí que està seguint a efectes de no ser tan limitatius o restrictius en el moment d'emetre els vots o de garantir la participació de socis a entitats esportives. Per una banda tenim un límit, sí, no podem escollir la nova junta directiva per vot electrònic, però en els òrgans de decisió de l'assemblea, el que al Barça es tradueix en la junta de compromissaris, doncs el vot electrònic no està permès però tampoc està prohibit. Per tant, en una situació de canvi imminent, d'un canvi legislatiu, imminent o no, ja ho veurem, doncs, clar, l'administració què agafa? Doncs agafa totes les necessitats i demandes del sector i el que és vot electrònic segurament ens pretenem ajustar més a el que en deia el company a Suïssa, encara que no sigui administració, estem parlant d'entitats, que no pas en països restrictius en el moment d'escollir. Quin és el pes o el paper de l'administració? Doncs l'administració és dir, sí, si hi ha vies per garantir la igualtat, la universalitat, la llibertat, el secret i la transparència del procediment, que com heu dit molt clarament hi ha, doncs l'administració no té per què restringir de forma expressa l'emissió de vot per escollir els òrgans de la junta directiva. Per tant, des de l'administració i com a conclusió, el camí cap al futur és precisament suprimir la restricció. El vot per internet és la tecnologia que permet a qualsevol persona votar des de qualsevol lloc i a través de qualsevol dispositiu que tingui una connexió d'internet. I aquest dispositiu pot ser des d'un ordinador de taula a una tablet, a un smartphone. L'únic requisit és que hi hagi una connexió a internet. I amb 2 condicionants. El vot per internet ha de ser segur, que és el que explicaré a continuació, i després ha de ser fàcil d'utilitzar. Bàsicament, fàcil d'utilitzar vol dir que no s'hagi de ser un enginyer de la UPC per poder votar. Ha de poder votar tothom.
Una altra pregunta que molta gent té és, escolta, un dels requisits bàsics del vot per internet és que ha de ser secret, que ningú, per exemple el club, no pot saber què és el que jo estic votant. El vot ha de ser anònim. És realment, en el cas del vot per internet, el vot anònim? I la resposta és que sí, és absolutament anònim, ningú pot saber què has votat. A les eleccions tradicionals amb paper i urna, quan anem al col·legi electoral el que tenim són uns sobres de paper on introduïm la papereta i allò permet, bàsicament, que no es vegi què és el que estem votant al moment que depositem la papereta dins la urna. En el cas del vot per internet fem alguna cosa similar, però en el món digital. El que fem és generar el que s'anomenen sobres digitals, que és un tipus de xifratge, i el vot, bàsicament, que surt de l'ordinador del votant, surt ja xifrat, surt dins d'aquest sobre digital i va a uns servidors xifrat dins d'un sobre digital. Qui pot obrir aquests sobres digitals i comptar les paperetes? La Junta Electoral. Es requereix que la Junta Electoral col·labori en un procés d'apertura dels sobres. Aquest procés de col·laboració es fa mitjançant la contribució d'un fragment d'una clau privada, que és la que serveix per obrir els sobres digitals. Cada membre de la Junta Electoral té un fragment d'aquesta clau, es junten els membres de la Junta Electoral, cada un posa el seu fragment, es reconstrueix la clau privada i això serveix per obrir els sobres digitals i poder comptar els vots. Per tant, fent un símil a el que serien les eleccions tradicionals en paper, nosaltres no utilitzem un sobre de paper, utilitzem un sobre digital per protegir la privacitat del votant i per garantir l'anonimat del vot. A continuació descriuré simplement quins són els passos que s'ha de seguir per votar, si un soci volgués votar ara què és el que hauria de fer, i després farem una petita demostració perquè veieu realment en què consisteix. Els passos són molt senzills, són 4 passos. El primer pas ja l'he comentat una mica, que és el de la identificació de la persona que vol votar, bàsicament per comprovar que realment està al cens electoral i poder-li permetre que pugui votar. Des del punt de vista del votant, el soci en aquest cas tindria el seu número de soci, rebria, com he dit abans, un PIN, que el pot rebre per diferents canals, un d'ells podria ser un SMS, un altre podria ser un e-mail, un altre podria ser un correu postal amb un sobre sec, i entrant bàsicament la combinació del número de soci amb aquest PIN accediria bàsicament al procés electoral. I llavors entraríem al pas 2. El pas 2 és un pas on se li presenten d'una forma clara i que eviti les confusions quines són les opcions per les que pot votar. El votant escolleix l'opció que vol votar i passa a la fase 3, que és la fase de confirmació del vot. A la fase de confirmació del vot el que serveix és per evitar que hi hagi gent que es pugui equivocar. És una fase on se't mostra les opcions que tu has escollit, se't permet, si vols, canviar les opcions, si consideres que t'has equivocat, i si no t'has equivocat i vols votar allò, doncs apretes votar i passes a la fase 4, que és la generació del rebut aquest que et serveix posteriorment per validar o verificar que el teu vot ha arribat i ha estat comptat, i ja s'ha acabat. Per tant, són 4 passes molt simples. Jo sí que us puc dir que com a experiència com a votant i com a experiència com a partícip d'aquest sistema, doncs que va anar força bé. No vam tenir impugnacions, no vam tenir problemes, va anar sobre rodes i l'avantatge, que després també us ho explicarà el doctor Caro, és que per nosaltres, quan es van proclamar el vencedor de les eleccions, la candidatura vencedora, doncs tothom hi va estar conforme. I quan fèiem l'altre sistema sempre hi havia reticències. Per nosaltres, la nostra part pràctica, les conclusions, és que el vot electrònic té una facilitat màxima per votar, o sigui, tant vota el que viu aquí a la Diagonal com el que viu a la Vall d'Aran o la Seu d'Urgell, necessita un mòbil i apretar un botonet, la transparència és màxima, un col·legiat, un vot, desapareix la sospita de falsificació del vot delegat, que per nosaltres això era molt greu perquè havíem patit unes eleccions abans del 2014 on s'havia perdut una candidatura per menys d'uns 15 vots i això va crear molt malestar. Els col·legiats que no estaven adaptats a noves tecnologies no hi havia cap problema, podrien anar al dia presencial i ficar el vot dintre de la urna. Desapareixia la pressió de grup, com us he explicat abans. En el cas del Barça, no ho sé, puc imaginar el president d'una penya que obligui a tothom a votar per un candidat i d'aquesta manera després aquesta persona a casa pot fer el canvi de vot. I també vam decidir, a part de
apuntàvem als experts de Saitel, tenir un notari que gestionés tot el procés. Com impacta això, tot el que estem dient durant aquesta presentació i aquesta sessió d'avui, que una de les coses més importants del vot electrònic és la participació, i hem vist el cas del COEC i us hem parlat d'altres casos. El cas de Suïssa és un cas molt representatiu perquè, com porten tant de temps fent-lo, podem fer un estudi de participació més seriós, més consistent. No és només, mira, la darrera elecció comparada amb l'altra que no hi havia, sinó que aquí ja, amb 10 anys, podem veure quina és l'evolució real de la participació. Aquest és un cas real d'un dels 3 cantons que van començar fent pilots electrònics, el cantó de Neuchâtel, i el cantó de Neuchâtel, des del 2005 fins al 2014, s'han caigut 6 eleccions en aquell període, en aquest cantó. En aquestes 6 eleccions hi ha hagut un increment del 238% de la participació. O sigui, una passada. Però no només això, com hem dit, a part de les eleccions, el que fan són moltes consultes i referèndums. Han fet 28 consultes en aquests 10 anys, aquesta gent. I en consultes hi ha hagut un increment del 420% de la participació. O sigui, és espectacular. Vull insistir sobre el principi, és a dir, jo crec que aquests debats estan molt bé, com que queda molt de temps per les eleccions, que aquest debat sigui el primer de molts, o sigui, el que inicia altres debats en aquesta línia de la democratització, perquè us deia abans, perquè quan parlem de valors en abstracte, qui té valors guanya aquella samarreta, que era, d'acord, valors, però quins valors? Jo crec que un dels valors més inequívocs i més diferencials del Barça en tot el mercat global, ja no només del futbol, sinó de l'esport o de l'entreteniment, i fins i tot en el mercat social, és aquesta democratització, que altres no poden ni presumir, ni somiar, ni intuir, ni ficcionar, ni imitar, ni res. I per tant em sembla una irresponsabilitat, i per això compro totalment la postura del Fermí. Estaria molt bé que hi hagués alguna figura del club que fos capaç de fer un pas endavant, i si aquest és el primer pas en aquesta direcció, doncs benvingut sigui el debat, i tant de bo acabi com el que hem expressat tots els que estem a la taula, imposant-se el vot electrònic com una eina a la disposició de la massa social del Barça. A mi m'agradaria sentir algú que digués el per què no. M'entens? És a dir, perquè això no es pugui apropiar, com dir, no, és que això és una proposta d'un precandidat, encara, o candidat, que es diu Víctor Font, i per tant s'associa el vot electrònic a Víctor Font. Això és el que per mi és pervers, i que quan fem una reunió com aquesta, i que hi pot haver els que estiguin en contra, o que d'alguna manera expressin el seu recel, no ho facin, perquè cap i a la fi el que estem aconseguint, jo el que vaig veient en un procés com aquest, és que els que són partidaris del vot electrònic hi posen la signatura, és a dir, hem vist els col·legis professionals que l'apliquen, hem vist les empreses que el desenvolupen, hem vist l'aplicació que té, i per tant jo el que qüestiono, posats en aquest extrem, que és el que deia al començament, és que les eleccions que s'han fet últimament per processos convencionals, com han estat amb grans organismes vinculats a l'esport, parlava del COI, parlava de la FIFA, parlava de la UEFA, parlava de tot això, són obsolets, provoquen comissions d'investigació, dimissions, judicis i 25.000 històries. Per tant, algú que em digui si és que aquest sistema presencial és capaç d'haver millorat tant com per competir amb l'electrònic, perquè és evident que hem anat degenerant. No. Per què? Perquè les relacions humanes fan això. És a dir, una de les coses que havia practicat sempre, i no vull que es malinterpreti, al Madrid, eren les relacions públiques a través de personatges com Raimundo Saporta, i entenia que aquesta relació humana o aquest factor humà era molt més important que qualsevol alteració tècnica. I eren justament al Madrid un club contrari al VAR, justament per això. Per tant, estaríem en una fase en què hauríem de trobar o hauríem de veure la gent que entén que l'alternativa al vot econòmic el vot electrònic, perdó, s'ha pogut reactivar o s'ha pogut generar suficients empaties per defensar-se i per contraposar-la, perquè crec que l'obvietat o més o menys el sentit comú ens porta a pensar que el vot electrònic és una bona alternativa i com més aviat s'apliqui millor. Jo, com comenta el Ramon, seré reincident amb això, no li veig inconvenients, tot el que li veig són avantatges, fins i tot pensant en utilitats del vot electrònic, no només per triar, insisteixo, el president i la junta directiva, sinó per consultar coses. També és una manera que la directiva pot lliurar-se d'algunes preguntes o consultes difícils, com, no sé, per exemple, fins quin any renovem un determinat jugador, o quina posició podem oferir per... Home, sí, vull dir, escolta'm, li passes la pilota, mai millor dit, a la massa social, i la massa social, i si ha de ser in eternum, vull dir, cap problema. Ja se m'entén, suposo. Jo crec que el futur és un moviment continu, és un present moviment continu. El Barça no pot quedar mai encallat.
El Barça presumeix, i m'imagino que amb raó, de que es pot comunicar i oferir moltes coses als seus socis que té arreu del món, i no veig perquè en aquests mateixos socis que avui arriba per comunicar-los un munt de coses no hi pot arribar també per dir-li, escolti, qui vol que sigui el primer president del Futbol Club Barcelona.